Antònia? Sí. Què estàs llegint? Les novel·les de la Teresa Solana. És una escriptora interessant. De fet, Ana Maria Villalonga, en aquest llibre, Les veus del crim, la posa com una de les dames de la novel·la negra en l'actualitat. I aquest llibre està protagonitzat per una parella de detectius que són germans bessons. Són germans bessons, però no volen que sigui dit que s'ho amaguen. Un bon dia el Borja es presenta a l'oficina on treballa l'Eduard i li diu, escolta, deixa't estar aquesta feina, tinc una idea, anem a muntar un negoci. I el convenç i munten una agència de detectius que es diu Trau Assessors. Sí? Sí, sí. I tu, què estàs llegint? Mira, jo estic llegint Agatha Christie. En aquest cas, el llibre es diu Misteri al Carib i tracta del personatge de l'Agatha Christie anomenat Miss Marple, molt recomanable. Sí? Amb una crítica social interessantíssima, relacionada amb la vida que portem en general, les aparences, com ens fem grans i volem continuar sent joves, encara que el cos no ens acompanyi, però les ganes hi siguin. Doncs mira, jo ja t'he dit que aquestes novel·les de la Teresa Solana, protagonitzades pels dos germans, que després d'un crim imperfecte va escriure aquesta, Drecera al paradís, que parla dels premis literaris, i finalment l'any passat va publicar aquesta d'aquí, Campanades de boda. Sí. I la veritat és que m'adono que aquesta autora fa sàtires de molts problemes de la nostra societat. Realment és molt, molt interessant el que ens explica. M'has convençut, realment? M'interessa aquest llibre de Teresa Solana. Te'l recomano, sobretot aquest. Sí? Sí, el dels premis literaris, perquè nosaltres que som d'aquest camp, molt bé. Veiem moltes coses de les que passen i és divertit, sí? Està molt bé. Sí. Vols que ens canviem el llibre? Sí, jo, si vols, a mi em vindria de gust. I així doncs vinga. Doncs, perfecte. Misteri al Carib. Doncs ja Antònia, salut i bona lectura. Que siguem feliços, Jacint, no? Felicitat.